mochilas, quita pues. Cada nit, quan m'alce per anar a treballar, sé que estic fent alguna cosa especial. Treballar de nit és intens, però naix de la necessitat de cuidar dels altres. Per a mi, val la pena. Quan pense en la gent que gaudirà de tot això, no puc evitar sentir-me bé. La primera vegada que vaig estar ací es va convertir en un moment excepcional. Els meus records encara mantenen els colors i olors d'aquell dia en què vaig gaudir d'este espectacle. Quan entres ací, tot sembla una gran festa, i ho és, però per a mi, que les coses ixen bé, comporta una gran responsabilitat. Darrere de tot aquest esforç, darrere del treball de cadascun de nosaltres, hi ha coses molt importants. La vida de tota la ciutat. Celebracions, menjars familiars, trobades amoroses, moments bons i dolents, moments especials, naixements i comiats. Per a mi, això és l'essència de la vida. Esta és la raó de ser del nostre esforç. Cada dia de treball és un altre dia de responsabilitat superada, d'orgull per les coses ben fetes. El que s'ha creat, el que s'ha cultivat, el que amb tant d'amor s'ha distribuït, és treball, esperança i amor pel nostre. Amor per tu. Mercavalència, el rebost de la ciutat.